per l'atenció primària. Com vulgui, Josep. Primer de tot, volia agrair la mirada a mi com a membre del grup, però en direcció a tot el grup en si que us presentéssim la guia pràctica, que aquesta és la 5a edició i com deies és la primera projecció després de dinar amb tot el que suposa, però intentarem que no dormiu molt i afirmar el codi. Primer de tot volia presentar-vos al grup aquest de la CANFIC, que la CANFIC en si que és la Societat Catalana de Medicina de Família Comunitària, sí que és de metges, però com a infermeres podem ser membres adherits. És a dir, no tenim tots els drets, tampoc paguen el mateix que paguen ells, però sí que per és necessària una altra cosa que no sigui... No és necessària, encara que siguis adherit per poder participar en la votació. Aquest micro ara. En concret. I el 2 hauria de ser aquest. Sí. Aquí posa PPM. Que són metges, infermeres... Sí, bueno, però això no té res a veure, això és configuració interna de... Formem part d'aquest grup multidisciplinari. I la seu... No sé, és com que no... Òbviament no li arriba l'ensenyament. Cada any, acostumem a fer durant les jornades de la Societat Catalana que fem servir cada setmana sense problema. A Barcelona a meitat de desembre, sempre acostuma a ser després del pont. Si no heu anat, estem encantats que participeu, almenys ja ho podeu saber i si algú també estigués molt interessat en parlar endavant. Podeu, la Glòria Carol té el meu mail i us podeu contactar. En el grup concret de la CANFIC, una de les coses que fem és aquí sobre la guia d'hipertensió arterial, que com us deia és la 5a edició i participat en les 3 últimes, la 3ª, 4ª, 5ª, realitzem cursos i tallers d'atenció primària, també algun taller farmacèutics, hem col·laborat ja fa temps que no amb un grup, amb algun curs de formació de residents l'únic que puc fer és una prova ben així de medicina, però també en llocs on estem o hi ha infermeres residents també és una informació. És un grup, com us deia, multidisciplinari que abarca tot el territori. Hi ha algun membre de Terres de l'Ebre, hi ha també de Lleida, de Girona, de la província de Barcelona, del mateix Barcelona. I en alguna d'aquestes aprofitem i també fem alguna llima aprofitant una trobada familiar perquè veiem que és important estar al càlid. Sí que aquesta foto és prèvia a la pandèmia perquè després de la pandèmia, quasi totes durant la pandèmia hem tingut reunions online, com veiem també en la diapo anterior, però la idea és tenir-les presencials d'aquí un mes tenim una a Banyoles. Aquí teniu l'índex de la guia i són 16 capítols en el qual abordem diferents punts. Aquesta 5a edició de la guia pràctica el que fa és balancejar entre dos principis. Un, l'enfocament holístic de la hipertensió arterial propi de l'atenció primària i d'altra banda també un pragmatisme que es caracteritza com a infermers i metges de família. És per això que conté moltes taules i figures, però també alhora hi ha una part més exhaustiva que podeu, quan algú tingui temps o una boda de consulta, és molt completa. En aquesta ponència proposo fer una visió ràpida dels aspectes més destacats de la guia i després si teniu dubtes o comentaris ho parlem. Uns annexos i la bibliografia. El primer capítol és el de diagnòstic i cribratge. S'inicia aquí aquest viatge, si diguéssim, i recordar quina és la definició d'hipertensió arterial, que aquesta va una mica en la línia de tots els documents de presa de decisió en el tema de la pressió arterial i recomana confirmar que el diagnòstic fora de la consulta. Ja sabem el temps que tenim a consulta, però ja... Llavors, la hipertensió arterial, recordem, es descriu com l'elevació permanent i mantinguda de les xifres de la pressió arterial en persones que no reben tractament farmacològic
i que es defineix com una pressió arterial sistòlica superior o igual a 140 mil·límetres de mercuri i o una de les dues ja serviria, pressió arterial diastòlica superior o igual a 90 mil·límetres de mercuri a la consulta, o també una pressió arterial superior o igual a 135-85 mil·límetres de mercuri per AMPA, que és l'automesura de la pressió arterial, o del MAPA, que seria el monitoratge de la pressió arterial, en el període d'activitat. És a dir, perquè diferenciem el MAPA en període d'activitat, el període nocturn o un mapa de 24 hores. Que en aquest cas, si fos el mapa de 24 hores, si fos més elevat de 130-80, també seria hipertensió. I definim la hipertensió arterial nocturna si trobem una mitjana de la pressió arterial en el període de descans superior o igual a 120-70. Aquí tenim un algoritme de diagnòstic, perquè, com sabeu, per determinar el diagnòstic calen fer 3 visites consecutives realitzades en un interval de temps que pot ser entre una setmana o com a màxim 2 mesos, segons el nivell aquest de les xifres tensionals. Hi ha situacions de gran variabilitat tensional que poden donar valors elevats fora de la consulta i a vegades també a la consulta. En aquests casos cal establir un diagnòstic més acurat i podem fer servir tècniques com és el MAPA o l'AMPA, segons la disponibilitat de cada centre. Cal determinar la pressió arterial en 3 visites consecutives, com dèiem, i es mesurarà com a mínim 3 cops, en intervals d'1 minut aproximadament, és a dir, prenem una pressió, esperem 60 segons, seria una segona presa, esperem 60 segons i una tercera. Aquí tindríem aquest algoritme de diagnòstic i maneig inicial, d'acord? També caldria dir que s'hauria de fer la mitjana de les cites, com dèiem, i si en el cas que sortís, com dèiem abans, 180 o 60 històrica és major o igual de 110 de diastòlica, ja seria condició per diagnosticar directament la hipertensió, no caldria fer les 3 visites. Aquí tenim una taula dels fenotips hipertensius segons la pressió arterial. Això també és molt important perquè hi ha pacients que a la consulta es poden sortir que tenen 140-90, per sota, o sigui que estarien ben controlats. I després per mapa, ja sigui la que dèiem, la 24 hores, que seria la primera, la d'activitat, que seria aquesta segona, i la de descans, que seria aquesta tercera línia, també ens sortís bé. O sigui, per sota d'aquestes xifres. Llavors, aquestes persones serien classificades com normotenses, d'acord? Però hi ha un perill que són aquestes persones que a la consulta surten per sota i en veritat estan més altes, que és la hipertensió arterial enmascarada. Aquesta és molt més important que la que a vegades coneixem de la bata blanca, perquè aquesta sí que la diagnostiquem o és més fàcil veure-la perquè a la consulta sempre diuen no, em poso més nerviós a la consulta o sempre em surt més a la consulta i fora no tant. Seria aquesta columna d'aquí, quan a consulta, a la clínica, està per sobre de 140-90, però per mapa sortiria per sota d'aquestes xifres. Llavors, en aquest moment, aquesta seria la bata blanca o clínica aïllada. Aquí baix seria l'emmascarada i per últim tenim aquella que és tant a la consulta com per mapa sempre dona hipertensió, seria la hipertensió sostinguda. Aquesta també seria un altre tipus. Aquí serien els 4 fenotips que tindríem o classificacions d'hipertensos segons la pressió arterial tant a la consulta com a fora ambulatoriament, és a dir, per mapa. L'ideal és fer-ho per mapa, però també es podria realitzar per AMPA i llavors consideraríem només els valors mitjans de 135-85. No tots aquests diferenciats. D'acord? Després tenim el segon capítol, que seria l'avaluació inicial de l'hipertens, en el qual, un cop confirmat el diagnòstic d'hipertensió, s'avalua el pacient i aquesta avaluació tindria com a objectius, primer de tot, conèixer els estils de vida del pacient, els seus factors de risc cardiovascular,
i la possibilitat que tingués lesió d'un òrgan diana. L'altre objectiu seria establir un perfil de risc cardiovascular i valorar l'inici de tractament antihipertensiu de manera individualitzada per cada pacient, descartant la possibilitat d'hipertensió arterial secundària, que hi ha un capítol a part a la guia que parla d'això, i després detectar possibles contraindicacions per l'ús d'antihipertensius i valorar de manera global les necessitats bàsiques, que és un abordatge propi nostre d'infermeria. Aquesta estratificació que veiem aquí a aquesta taula és una estratificació pronòstica del risc cardiovascular absolut a 10 anys vista en comparació amb el risc basal de l'estadiatge i el grup de grau de severitat. Podem veure que hi ha diferents estadis i després veure si hi ha afectació o no i altres factors de risc o lesió de l'òrgan diana, tindríem aquí, i les xifres de pressió arterial de normal alta, que seria aquesta de 130 a 139, i de sistòlica i de diastòlica entre 85 i 89. Aquí veieu els diferents graus i els estadis que tindríem per classificar. Altres classificacions també poden ser segons l'etiologia. El 90% o més dels casos que veiem a atenció primària són hipertensió arterial essencial o primària, però no són tots. Llavors hi ha alguna altra que és, com dèiem, la secundària. Tenim una altra classificació que és segons el grau de severitat de les xifres de pressió arterial, com veiem aquí, que seria aquesta taula, en qual l'òptima seria aquesta per sota de 120/80, i cada 10 o 5 anys hauríem de tornar a mirar a veure com estaven. Persones, aquesta seria entre normal, entre 120 i 129, que també es valoraríem així, però a partir de 130, 139 o 85-89, aquests pacients encara que no s'hauria de fer una valoració en un any per veure si són hipertensos o no. I després ja tindríem les classificacions de grau 1, grau 2, grau 3 o sistòlica aïllada en d'altres casos aquests estarien diagnosticats d'hipertensió. És important veure tot això. Després tenim l'exploració inicial i complementària, en el qual hauríem de veure i hem de fer una bona història clínica basant-nos en els antecedents clínics per una banda personals, familiars i una anamnesi ben feta, una exploració física, sobretot fixant-nos en recollint el pes, la talla, l'IMC, realitzant una mesura correcta de la pressió arterial que després explicarem. Hi ha un capítol també a la guia en el que fa èmfasi en això perquè molts cops és degut on per diferents dificultats que podem trobar no realitzem, però no només infermeria sinó tots els professionals. Passa això, no acabem de filar prim i fer una mesura correcta de la pressió arterial. I l'exploració per sistemes, que seria també vigilar i tenir cura de l'exploració cardíaca, de les extremitats, una exploració neurològica, una abdominal, fons uisical. Després exploracions complementàries en les quals s'hauria de fer una analítica de sang, una anàlisi d'orina en el qual estaria indicada la quantificació i monitoratge inicial i un cop l'any de l'excreció urinària d'albúmina, l'EUA, i també mirant el quocient de l'albúmina creatinina, que és aquest, el CAC aquest, i també realització d'un electro. Altres exploracions que es poden demanar i que s'haurien de veure seria un ecocardiograma, una radiografia d'abdomen i tòrax, un ecodoppler carotidià, abdominal, un índex turbo-braç, test de funció cognitiva, proves d'imatge cerebral. I ara entrem al tractament no farmacològic, que aquí infermeria té un punt superimportant, és clau en el tractament no farmacològic. Aquest és, sens dubte, el primer pas en el tractament de la hipertensió arterial. A vegades només fent modificacions de l'estil de vida ja s'aconsegueixen baixar xifres tensionals, Però si cal també algun fàrmac, el tractament no farmacològic sempre ha de ser-hi, i és molt important que dediquem un temps a que nosaltres com a infermeres ho realitzem bé i creem un vincle amb el pacient,
tinguem un temps a la consulta, que sí que és cert que tenim l'ordinador al costat amb el programa informàtic i més com m'han explicat que fa poc que s'han canviat. Això a vegades suposa una barrera, però que aquesta barrera no ha de ser dir, perquè ens hem de portar la persona, sí que haurem de registrar, però l'important és aquest link, que si estem mirant tota l'estona a la pantalla, al final el pacient no ens explicarà una mica de coses. En quant a les modificacions de l'estil de vida, com deia, és un primer punt del bon control de la hipertensió i serveix també per normalitzar aquestes xifres. Un punt important seria la reducció de com a mínim 4 quilos de pes si la persona té un IMC superior a 25. Aquesta s'ha vist que és la mesura més efectiva en aquestes condicions. També caldria registrar el perímetre abdominal, perquè si és superior a 102 centímetres en homes i 88 en dones és un factor de risc per un pitjor pronòstic. La següent mesura seria la reducció de la ingesta de sal a menys de 6 grams al dia, que són 2,3 grams de sodi, que és la mesura aquesta més efectiva en els pacients hipertensos que no tenen sobrepès. D'acord? Sí que hi ha persones que són més sal-sensibles i es poden fer un mapa per veure. Després tenim l'activitat física regular, isotònica i aeròbica. Això hem d'insistir i no cansar-nos en això. Veient també les característiques de la persona que tenim davant, perquè intentant que aquella persona connectar amb els seus hàbits o que li agradi algun tipus d'exercici, que sigui algun que li podem oferir, però que ja ho faci. Hi ha diferents estratègies, a vegades en el meu camp tenim un grup d'exercici físic, suposo que en altres camps també teniu alguna cosa semblant, o que fan rutes saludables o coses d'aquestes, que sí serveix molt. Però insistir que caminar per ràpid, fer natació, però clar, no tothom sap nedar ni tothom té recursos per fer-ho, no? Ballar, dir que potser poden posar-se a casa, si no surten a ballar, perquè ell diu, no, és que no surt a casa, doncs poden posar a la tele o mirar a YouTube i coses d'aquestes, i buscar algun exercici o algun ball perquè ho facin. També està la figura del podòmetre, o no cal ni això, molts cops tenim o tenen els pacients també rellotges aquests intel·ligents, que no són molt cars alguns i poden tenir-ho, i això també els motiva a caminar. I s'ha vist que un recull de 700, aquí posa 1.500 passos dia, ja s'ha vist que hi ha un benefici gran cardiovascular. Animar la gent a que a poc a poc anar amb objectius realistes i a poc termini perquè després te'l puguis necessitar en les següents visites i que ells vegin que va bé, que han baixat les xifres i que, ostres, m'aniré per aquí, no? Com estava comentant la infermera, va bé. Un altre punt és la supressió o reducció de la ingesta d'alcohol a un màxim en homes de menys de 20 grams dies, que serien 2 unitats, i en dones de 10 grams dia, que seria una unitat. D'acord? Supressió o reducció. Aquell que ja no veu, no l'animarem a que begui. Però això que diuen, lo normal, anem a parlar-ne, anem a registrar-ho, anem a explicar-li també què es pot fer. Després hi ha altres mesures eficaces, com pot ser aportar potassis, preferentment en forma de dieta, ja sigui rica en verdures i fruites. Hi ha suplements farmacològics, però l'eficiència no està tan demostrada, per això que si hi ha una dieta rica en verdures, ja ens aportem aquí el potassi, i una dieta mediterrània, que ja tots coneixem i que és patrimoni de la humanitat, o sigui que hem d'apostar per la dieta mediterrània. Hi ha mesures d'eficàcia dubtosa, però que també estan aquí i que a alguna persona li va millor que a l'altra, però que la literatura científica a vegades no diu, o que hi ha més controvèrsies, com podia ser la bioretroalimentació, la relaxació, la meditació. O sigui, en aquells pacients en què la hipertensió a vegades està lligada a l'estrès, es pot disminuir les xifres de pressió arterial. Ja et dic, no està molt demostrada, però es pot fer servir i a ell li va molt bé, doncs endavant. Després hi ha suplements de calci, magnesi i oli de peix, que tampoc hi existeix molta evidència amb això, però ho sapiguem i a vegades ens ho comenten a les consultes. I hi ha mesures per reduir el risc cardiovascular.
com seria la que va millor i imprescindible, supressió de l'hàbit tabàquic com a mesura fonamental. Però això també hem de veure la persona que tenim davant, al seu moment de la seva vida, però sí que potser hem de jugar aquí en les diferents fases del canvi, però de tant en tant recordar-li. En l'ANACAP mateix em surt que si cada 2 anys no m'ho hem preguntat, està allà en lila i el programa ens diu, ei, pregunta-ho. I si fuma, doncs dir, escolta, aquí estem, si algun dia t'animes a deixar o tens dubtes, doncs que la porta està oberta, no? Com a tractament no farmacològic, també està la quantificació aproximada d'aquest impacte de les mesures que hem dit, de les mesures de modificació de l'estil de vida, sobre la pressió arterial sistòlica. Llavors, una disminució de pes, com veiem abans que era important, s'ha vist que disminueix la pressió arterial sistòlica entre 0,5 i 2 mil·límetres de mercuri per cada quilo de pes perdut. O sigui que... Després, la dieta DASH, que és aquesta Dietary Approach to Stop Hypertension, que és similar al Mediterrani, que és una dieta que és amb baix contingut amb sal, però que ja et dic, és molt similar a la Mediterrània, però que ens soni que existeix i que està basada també en reduir els greixos, amb els cereals integrals, amb molt aport de fruita i verdura, suposa també una disminució d'entre 8 i 14 mil·límetres de mercuri. La reducció de la sal, com dèiem abans, de menys de 6 grams al dia, també suposa un 32,8. L'activitat física regular aeròbica entre 4 i 9 mil·límetres de mercuri i la reducció d'alcohol a més de 20 grams al dia, entre 2 i 4 mil·lígrams de mercuri. Abans de començar el tractament farmacològic, que abans de començar-lo cal assegurar-se absolutament del diagnòstic, perquè a vegades no hem fet... Una persona pot haver-hi causes que han donat a equivocació, com pot ser errors en el registre de la història clínica, diagnòstics no comprovats o que en un moment del temps s'havien posat a la història i s'ha quedat allà i ja ningú més s'ha fet ús d'aquests, o que s'havia un diagnòstic que s'ha col·locat a audiències i després ja no ha anat el pacient mai a consulta. També pot ser perquè la mesura de pressió arterial no estava ben presa, degut potser a aparells que no estaven ben calibrats, variabilitat biològica. També veurem que hi ha defectes de l'observador, que a vegades sense voler nosaltres també interferim amb el registre i amb la presa de la pressió arterial. Tot això s'ha de tenir en compte. Si malgrat això està ben diagnosticat i cal fer tractament farmacològic, són preferibles. Això encara que és un tema més mèdic i per això no insistiré molt, però alguna dia sí que explico i els metges estan molt més detallats a la guia, d'acord? Però sí que, com quan venen a les consultes també parlem de temes dels fàrmacs i parlem una mica per sobre d'això i dir que són preferibles els fàrmacs amb una vida mitjana llarga i un efecte hipertensiu que duri 24 hores, per això a vegades per facilitar també l'adherència al tractament. I si no també fàrmacs que la seva formulació galènica sigui retardable i permetin administrar una dosis única, com dèiem, per facilitar el compliment. L'inici del tractament antihipertensiu, com a la taula aquesta que teniu a la vostra dreta, depenent de la comorbiditat i el nivell de pressió arterial, s'haurà d'insistir i amb sistemes de mitjà de quan inicia el tractament, quants fàrmacs fer servir, i l'altre també valors d'inici del tractament depenent l'edat i altres comorbiditats que pugui tenir la persona, ja sigui diabètic o sigui malaltia renal crònica o malaltia coronària o un ictus o un accident isquèmic transitori, doncs hi haurà uns llindars, uns límits per quan iniciar el tractament. Aquest algoritme és d'especial interès del tractament perquè simplifica molts altres algoritmes que hi ha en altres guies. A la guia mateixa, la guia europea de 2018, aquesta guia, no ho he dit abans, està publicada a desembre de 2021.
Llavors es va fer servir aquests, els últims que en aquell moment era que la Guia Europea d'Hipertensió Arterial del 2018. S'ha realitzat un exhaustiu recull d'indicacions, contraindicacions, efectes adversos dels 9 grups farmacològics que es poden utilitzar en el tractament de la hipertensió arterial. Recordem entre IECAs, ARA2, beta-bloquejant del canal del calci, els blocadors beta, adrenèrgics, diurètics amb 3 subgrups clínics com són les tiacides, els d'ananxa i els estabilitzadors de potassi, blocadors alfa-adrenèrgics, simpaticolítics, vasodilatadors arterials i els inhibidors directes de la renina. Aquí en aquest algoritme i el tractament inicial es disposa de sòlides evidències d'eficàcia i d'efectivitat en la prevenció per 5 grups. D'aquests 9 que hem dit, hi ha 5 grups que donen molt més evidència i que són els més coneguts, que serien els primers que he dit. Els tiacídics, els diurètics, en concret els tiacídics, com l'hidroclorotazida, per exemple, els blocadors beta, el blocador de canal del calci i els IECAs, que són els inhibidors i l'ARA2. Respecte a l'eficiència, s'ha vist que la millor cost-benefici recau en aquests, en els diurètics tiacídics. Però sobretot que és prioritari individualitzar el tractament, perquè cada persona és un món i nosaltres també com a infermeres ho sabem, per molt bé que em sàpiga la teoria, llegir la guia, domini d'un tema, però no només la hipertensió, sinó tot el que fem, hem de posar-nos davant de la persona que tenim i intentar arribar a entendre-la i a transmetre la informació que ella la pugui comprendre. A vegades tenim dificultats idiomàtiques o dificultats d'X tipus i ho hem de veure, no? Per això s'han d'individualitzar molt cada mesura i cada tractament. En aquesta figura apareixen diferents combinacions de fàrmacs, més perquè ens soni perquè a vegades hi ha combinacions o pacients que prenen 2 fàrmacs o més. Hi ha combinacions que venen en una mateixa medicació que venen 2 en un i altres que potser prenen 2 per separat. Hi ha combinacions que s'han vist més avantatjoses i que sapiguem que una que era molt clàssica, que era la beta-bloquejants i diurètics, s'havia utilitzat molt, però convé evitar-la perquè, sobretot en el tema de glicèmia basal alterada o en síndrome metabòlica per risc d'aparició de noves aparicions de diabetis de nou, o sigui, noves aparicions de diabetis. En aquests casos també s'ha vist la combinació de l'acció seria un IECA o un ARA2, aquesta d'aquí, amb la lispidem, que seria un inhibidor directe de la renina, també amb un receptor agonista, l'associació IECA i ARA2 junts, que seria aquesta d'aquí, ja n'hi es posa perquè està contraindicada, perquè ho coneguem, i si algú té més interès en aquest tema, a la guia ho trobem. Quant al seguiment i control, que aquí també és important per la tasca que fem infermeria en el seguiment i control, ja s'ha instal·lat el tractament i havia recomanat diferents objectius de tractament més estrictes. Aquests compliments, a vegades les xifres van canviant i podem dir que infermeria cada 6 mesos i un cop l'any de visita mèdica seria per a aquells pacients hipertensos de grau 1, grau 2, sense lesió gradiana, que tinguin una hipertensió ben controlada o amb bona adherència i tolerància a aquestes modificacions de l'estil de vida. En canvi, si es produeix algun canvi en la medicació recent en aquest tipus de pacients, la visita hauríem d'avançar-la i seria una visita al mes d'haver-ho fet o a molt tard. Després, en tots aquests seguit de circumstàncies com grau 3, lesions de gradiana amb el control reiterat de la pressió arterial i d'aquests d'aquí, sí que s'hauria d'individualitzar la freqüència. O sigui, hi ha coses que ens podem programar, però hi ha altres coses que hauríem de deixar, el que comentàvem abans, individualitzar-ho. I també hi ha altres possibilitats d'una hipertensió secundària, llavors hauríem de vigilar més com trobar els compatibles amb la emergència que fer exploracions físiques o exploracions complementàries que potser hauria de derivar a medicina o canvis bruscs en el comportament de la pressió arterial. En concret, tindríem reserva una analítica anual per tots els hipertensos, en el qual hauríem de posar la glicèmia, funció renal i urograma,
el quocient de, com deia abans, de l'albúmina creatinina un cop l'any, un electro com a mínim cada 2 anys, si l'electro previ és normal, si té patologia o ha sortit alguna alteració en algun previ, s'hauria de fer amb una periodicitat menor. El fons d'ull, que tenim molt al cap amb els diabètics, també amb els hipertensos s'hauria d'individualitzar. Hi hauria casos que també s'hauria de demanar. I les pressions arterials ambulatòries individualitzar-les. En aquest apartat poden aparèixer els increments tensionals aguts que a vegades veiem a les consultes d'infermeria com a pacients de patologia aguda o a les audiències. Són imprevistos que apareixen a les consultes. Ens trobem increments tensionals aguts i la seva definició d'abordatge constitueix a vegades un motiu de consulta, com dèiem. Haurien de distingir i parlar de 3 supòsits, que seria la pseudurgència, un altre la urgència i un altre l'emergència. La pseudurgència, en realitat, és la més habitual, és la més freqüent que ens podem trobar a les consultes. En el cas de l'urgència és la més freqüent i també podem abordar-la des de l'atenció primària, i l'emergència, que té una incidència molt més baixa i que sí que s'hauria de derivar. Tot i seguir sovint un cursilent com és la hipertensió, a vegades és més freqüent que apareguin aquests moments de pics o increments tensionals imprevistos, i llavors en aquest moment és quan ens venen a la consulta i hem de prendre aquestes decisions. Assumim al principi patologia aguda nosaltres i després, si no, hauria de derivar el metge a veure com evoluciona. És important veure perquè a vegades hi ha una certa confusió en la identificació i el tractament d'alguns d'aquests quadres clínics amb el diagnòstic o després amb com es fa el seguiment d'aquests increments funcionals imprevistos. Per això es proposa un maneig pràctic d'aquestes elevacions tensionals des de l'atenció primària. Aquí hi ha un algoritme que és bastant clarificador i en el qual la primera part seria important assenyalar que aquests pacients en què la hipertensió arterial clínica aïllada, que seria puntualment aparegut, o en pacients que per defecte tenen el síndrome de bata blanca, no es pot aplicar aquest algoritme. Per la resta de casos sí. I tampoc a dones gestants en la qual l'avaluació clínica hauria d'incloure sempre l'anamnesi per increments previs tensionals. No és el mateix que sigui la primera vegada que hi ha aparegut que ja hagi tingut increments previs. Quina ingesta de fàrmacs o ha tingut, quina ingesta de fàrmacs té, si hi ha hagut un consum de tòxics, si hi ha un grau de control previ i una evolució de hipertensió arterial. Aquí s'hauria d'incloure també l'exploració física, una escoltació per doble pulmonar, la presència de bucs abdominals, i podria ser necessària certes exploracions complementàries. Com a símptomes d'alerta, que sí que hauríem de tenir molt en compte, seria una cefalea brusca inhabitual, una síncope, dolor toràcic o abdominal agut, palpitacions, vegetatisme, visió borrosa, i com a signes de gravetat neurològics, cardíacs i retinians o renals. Important també la possibilitat del tractament oral, no tant si és factible la via oral, si es preveu una demora al trasllat al servei d'urgències. En pacients amb ictus en fase aguda no haurien de rebre tractament antihipertensiu a nivell extrahospitalari, sinó que ja quan estiguin a l'hospital ja miraran si li donen o no. En el 8è capítol parla aquí de la derivació a una unitat hospitalària d'hipertensió. No tots els hospitals la tenen, però hi ha hospitals que existeix aquesta unitat hospitalària en concret, i seria per casos més d'hipertensió arterial resistent o la hipertensió arterial refractària. Com a resistent és aquesta, que és hipertensos que amb pressions arterials a consulta superiors a 140-90, tot i que estan en tractament de 3 antihipertensius o més, ben associats a dosis plenes,
i un d'ells és un diürètic i es confirma per mapa que estan mal controlats. Això seria una hipertensió arterial resistent i seria motiu per derivar aquestes unitats de consulta, unitats hospitalàries d'hipertensió arterial. I també la refractària, que és un hipertens que no aconsegueix baixar aquests controls tensionals, malgrat que està prenent més de 5 fàrmacs. I un d'ells és un aldosterònic. Un altre capítol, i que també és molt important per nosaltres, per infermeria, és el control del compliment i l'adherència. Aquí també l'infermeria té un paper clau, també el farmacèutic, la figura farmacèutic comunitari, que no tots els farmacèutics tenen aquesta visió, però hi ha alguns farmacèutics que ja tenen la visió del farmacèutic comunitari, i ho explicarem una mica després, però és important aquesta figura, perquè des dels centres sanitaris puguem fer un vincle amb aquestes farmàcies comunitàries. A vegades, no sé, depenent del territori i els consultoris, potser podeu tenir més vincle o no, però a ciutats més grans a vegades és més complicat i sí que hi ha com una xarxa de farmàcies que aposten més per tenir un control més de les tensions arterials, perquè és el mateix anar, com fan uns pacients que van a la farmàcia i fiquen la mà en un aparell, posen €1, que no estarà ni calibrat allò, que en altres farmàcies que tenen com una habitació especial o una mica apartada, que es donen les condicions d'estar més de tranquil·litat, de no sorolls, que es pugui pujar la roba per fer, o treure's la roba per posar bé el braç, un manabot adient, un aparell calibrat i validat, que en altres que es deien. Llavors, no és el mateix prendre-la en un lloc que en un altre, les condicions no seran iguals, ni la xifra que ens donarà serà la mateixa. És important això, l'adherència al tractament, perquè és una malaltia, aquesta la hipertensió, com s'ha vist que a principi molta gent pren la medicació correctament, i sobretot quan és una només, però quan ja comença una medicació per tota la vida, a vegades hi ha una pèrdua d'adherència. No només en el tractament, sinó en les modificacions de l'estil de vida. S'ha vist que entre el 70 i el 90% no compleixen amb aquestes modificacions de l'estil de vida i entre el 40 i el 60% hi ha algun incompliment amb els fàrmacs. Llavors, aquí també tenim una part important, potser no en totes les visites, o potser programar-nos alguna visita entremig per veure quan algun pacient veiem que no està fent aquest compliment correctament. Hi ha estratègies per fer-ho, seria això. Una informació correcta i completa, diria al pacient la importància que té i el seu cuidador, potser depenent com sigui el pacient, perquè cada cop la gent és més gran, els oblits, hi ha diferents estratègies, i implicar a qui conviu amb el pacient també és important. De tant en tant, no perquè vingui a totes les visites, però de tant en tant que vingui una persona que convisqui amb aquella persona, depenent de la persona que l'ha davant, clar. Explicar-los bé que no poden deixar-ho per seu compte. A vegades diuen, no, estic ben controlat, avui no m'he pres la pastilla. Això és molt comú. Tot això hauríem d'explicar-ho correctament i explicar la importància de fer-ho bé. Donar instruccions en un llenguatge adaptat, el que us deia també d'individualitzar, parlar a aquella persona el seu llenguatge, que ho entengui, que ho comprengui. Hi ha pacients que potser tenen molts recursos per anar i mirar informació i altres per res, del que li diguem. Potser hem de donar informació també en forma de paper o més gràfica o amb més lletra o amb menys lletra. Tot això s'ha d'individualitzar perquè no tothom ho rep igual. Per això també detectar les limitacions sensorials que puguin aparèixer i la comprensió que pugui tenir aquella persona del que li estem explicant. Incloure el pacient en la presa de decisions en assolir objectius realistes, no marcar-nos fites a que jo vulgui, sinó pactar-ho amb el pacient, assegurar que hi ha el grau de credibilitat i confiança, que es creï un vincle amb la seva infermera, simplificar les pautes, el que us deia també que és molt important si hi ha fàrmacs a dosis plenes o que només és un cop al dia, que no si han de prendre molts més fàrmacs o 2 o 3 pel mateix fàrmac al dia. Per això s'està aconseguint realitzar un monitoratge periòdic, depenent de qui estem davant, potser tenen un aparell
automàtic que tenen a casa. Potser els haurem de recomanar, si tenen dubtes, quin s'han de comprar. No sé si ho sabeu, però hi ha una pàgina que nosaltres recomanem molt, que és de la British Hypertension Society, que és el que allà pots veure quins aparells estan calibrats i validats, quins aparells estan validats, i també estan ordenats per preu, perquè tu els hi dones, nosaltres no ens casem amb un o l'altre, sinó que ho sàpiguen, que existeix això, i que si no el tenen encara i tant és, en comptes de comprar del súper o d'un gran magatzem, que vagi a un d'aquests, ja que fan la despesa, perquè sigui una despesa que els hi serveixi. Ja també apareix que el poden donar i registrar aquestes mesures, i inclús hi ha una manera de poder-te-la enviar. Hi ha persones que poden enviar per correu, per mail, i podem registrar-los a l'ICAP mateix. Cercar suport familiar, si és el cas, com dèiem abans, col·laborar amb altres professionals com serien els de farmàcia comunitària, que es deia. I intervencions de millora, amb això, donar un suport, una informació en programes, com deia, escrit o imatges, mirant a la persona que tenim davant, suport i supervisió, actuacions sanitàries diferents, mirar també el moment del canvi, l'estadi de canvi de cada persona. Hi ha persones que li acaben de detectar, o hi ha altres persones que porten 20 anys que són hipertensos, o també com es passa en altres patologies. Hi ha vegades tinc algun pacient a la consulta que diu: ostres, però si no soc diabètic, i està diagnosticat de diabetis de fa no sé quants anys, perquè com no estava prenent cap medicament, o li van dir i ella encara ho neguen. Però per això que és important parlar-ne i veure què tenim davant, i adaptar el llenguatge i veure en quin moment del canvi també, si és el cas. Coordinació entre diferents nivells assistencials, és important. En cada hospital, vosaltres que teniu aquests dos hospitals, també és molt important aquesta coordinació, i també la coordinació entre, com dèiem, el CAP i farmàcia, perquè és tothom el que intervé en aquest circuit de compliment del tractament. També es pot fer el seguiment farmacoterapèutic amb sistema personalitzat, o de l'SPC, que es poden demanar a les farmàcies que s'hi posin en un blister als pacients. I també, per compliment del professional, la inèrcia terapèutica. Aquest és un terme que també existeix, sobretot més lligat amb qui està prescrivint la medicació, perquè a vegades ja si està bé, per diferents motius, se sobreestima l'atenció proporcional. O perquè pensa que com hi ha algun incompliment, com dèiem abans, que és molt freqüent, aquests incompliments, les xifres tensionals no seran del tot correctes, i llavors fa que mantinguin el mateix tractament molt de temps. Hi ha metges de família que el que fan això, a vegades seguir aquesta inèrcia terapèutica, i s'ha vist que és un punt clau també per tenir-ho en compte per millorar el compliment i l'adherència. També, com deia, per la intensificar la teràpia, no augmentar medicació, volen mantenir això, o a vegades també per la manca de formació o entrenament que puguin tenir aquests professionals, que a vegades ja s'hi està bé seguir amb aquests fàrmacs que són els que coneixen i no els que van apareixent nous. La hipertensió arterial secundària, també, hem dit que la seva prevalença és petita, però que no la deixem de banda. Insistir, com deia, en la figura del farmacèutic comunitari. Aquí tenim la mesura que és un paper clau. Ja dic que no totes les farmàcies ho fan, però que a les que ho siguin va bé tenir-lo de còmplice, d'aliat, perquè estan molt sensibilitzats amb això, i és dir que és molt important, perquè hi ha pacients hipertensos que no venen a la consulta perquè no tenen temps, perquè no volen, perquè entrar per la porta del cap els hi fa mania. Els pacients poc freqüentadors al sistema de salut i que arriben a ser hipertensos, la porta d'entrada del sistema és per la farmàcia. Obrir la porta i que hi hagi aquesta connexió. També, si tenim un farmacèutic comunitari sensibilitzats amb aquests temes de la hipertensió i ve el pacient a la farmàcia a demanar informació, també el tema dels amples o de quin aparell o com explicar-me aquest aparell que m'han dit o el meu fill m'ha comprat i no sé com funciona, també va molt bé.
I també pot detectar una manca d'adherència al tractament prescrit, no? Llavors, com us deia, el CPD funciona molt bé. Aquí, aquest punt també és molt important per infermeria, és molt important unes condicions idònies de la mesura de la pressió arterial. D'acord? Les indicacions als pacients, hauríem d'explicar-los quan ve la consulta de manera aguda, però no ho farem, però quan tenim una visita de control d'un pacient hipertens seria bo que ja li anéssim dient que a la propera visita que vingui sense menjar abans, que si ha fumat que vingui mitja hora sense fumar, que urini abans d'entrar a la consulta, que si ha de pujar per les escales no ho faci, aquell dia vagi a pujar amb ascensor, que s'estigui una estona a la consulta tranquil. Després, quan ja ha entrat a la consulta, també és molt important el tema de la postura, posar el braç correctament, l'esquena recolzada, els dos peus a terra, que no creui les cames, que hi hagi unes condicions de no soroll, que això que a vegades per la consulta entra gent, surt gent contínuament, quan anem a fer la presa de pressió intentar que tot això es minimitzi, perquè crear un clima de tranquil·litat. A vegades tenim poc temps, és cert, aquest temps que tenim és escàs, però el que no està bé és fer-li preguntes mentre estem prenent la pressió, perquè llavors si parla, o a vegades no cal que parli, però ja estem fent alguna pregunta que ell s'està agobiant o està pensant i s'està posant nerviós i llavors no és del tot correcte. L'ideal seria, quan està prenent la pressió, que serà, com hem dit, aquestes 2 o 3 vegades, amb un minut entre elles, no parlar-li i nosaltres aprofitar aquell temps potser per registrar. El que us deia de l'entorn, l'entorn ja està, a partir de la 20 setmanes s'hauria d'aprendre en decúbit lateral a l'esquerra o asseguda, d'acord? Tampoc, igual que no parlar, també no mirar el mòbil, que el deixi al costat i ja està, l'entorn que us deia tranquil, una temperatura confortable i el tema de la tècnica. Per una banda està el tema del braç dominant i del braç control. S'ha vist últimament, últims estudis estan dient que no tothom té aquest braç control, d'acord? En algunes persones sí que existeix, llavors el que s'hauria de fer és començar a aprendre quan no... Si una persona no té braç control, doncs fantàstic, i a l'ECAP hi ha una icona que és per aplicar-ho. Ja podem apuntar a baix, braç control a l'esquerra i et sortirà sempre a l'esquerra i el mires. Però en aquelles persones que ara s'ha vist, que és la majoria, que no tenen un braç control, s'hauria de mirar les primeres vegades en el braç no dominant, una primera vegada, després s'espera 60 segons, com hem dit abans, una segona vegada i després una tercera vegada. Si la diferència entre la segona i la tercera és inferior a 5 mil·límetres de mercuri, ja està. Si no, hauríem de fer una quarta. I després mirar el braç dominant. I en el braç dominant es miraria només una vegada. I si hi ha diferències entre el braç dominant i el braç no dominant superiors a 10 mil·límetres de mercuri, llavors sí podem dir que hi ha un braç control. Si no és el cas, no hi ha braç control i tant és que miréssim en un braç o l'altre. Com us deia aquí, veiem la importància del pes a terra, no creuar cames, el colze recolzat, el braç de màniga lliure. És molt important també que tinguem un braçal correcte per la persona, perquè si tenim un braçal més petit que és del que toca, sortirà una xifra sobredimensionada, és a dir, que donarà que aquella persona potser té una hipertensió i en veritat no és així, i si és al revés, si estem fent amb un braçal molt més gran del que li toca, la xifra a vegades està infradimensionada i llavors potser diem que no té diagnòstic o fa canviar pautes del tractament. Per tot això, la importància del braçal. Amb aquests, no sé què dèieu vosaltres, però va bé i posa els centímetres, si no es pot mirar els centímetres de la persona, almenys que les direccions assistencials haurien de vetllar perquè tinguéssim almenys el normal i el d'obesos. El que deia
també hi ha dificultats a vegades que poden aparèixer, com les arrítmies i una hipotensió ortostàtica. La hipotensió ortostàtica és molt important mirar almenys una vegada en els diabètics, que seria, després d'haver-li pres de cúbit o assegut, mirar-li una vegada passat d'un minut a 3 minuts, mirar-li una vegada en bipedestació i així per detectar aquesta possible hipotensió ortostàtica. I factors que incideixen en la mesura de pressió arterial i que poden causar errors seria, a vegades, parlant del pacient, a vegades el dolor, angoixa, fred o arrítmies cardíaques poden donar error. L'aparell, mal funcionament, mala conservació. Per això és important que els aparells que tenim a la consulta, si més no, com a mínim, una empresa externa, equip de manteniment, no sé, depenent com ho tingueu a la xarxa Santa Tecla, algú que almenys un cop l'any es faci una revisió dels aparells perquè estiguin ben calibrats. I les persones observadores, a vegades que deien la manca de temps, el versal no correcte, el desconeixement de la tècnica, a vegades també que tendim a reduir les xifres o que com volem assolir uns objectius o perquè l'ICAP o el programa informàtic ens diu unes xifres, reduïm xifres, tot això fa que les xifres no siguin les correctes. Dues coses importants, parlar de l'AMPA i del MAPA. L'automesura de la pressió arterial, que seria l'AMPA, quan estaria indicada? Quan la tensió no està controlada, una valoració de respostes d'altament farmacològic, diferents motius que poden fer que l'AMPA, quins avantatges té i inconvenients, que sobretot identifica la blata blanca i l'emmascarada, que és econòmic, que es pot fer a domicili, sobretot per aquelles persones que a vegades tenen més dificultats per venir o que per temps no venen al camp, aniria molt bé fer l'AMPA dintre del que us deia abans, que siguin aparells validats. Inconvenients, que cal un entrenament previ, que és poc, sí, però que sí que cal un entrenament previ i ho hem d'explicar. Per això deia l'aliat que podia ser el farmacèutic comunitari. Només es pot mesurar la pressió arterial estàtica, en canvi, com veiem després al mapa, sí que podem veure l'estàtica, i que hi ha possibles errors de la medició o de registre i que no registra la pressió nocturna. Aquí està el passo ràpid. Aquí teniu un format. L'important és això, que hi hagi entre unes 14 medicions. L'ideal seria entre 4 a 7 dies, matí i tarda. Important que dels matins que sigui sense haver pres medicació per veure el període del ball del fàrmac. I el mapa, que també és molt important i va molt bé, però que no tenim tants. Al meu cap tenim 3, en altres caps costa més tenir-lo, en altres hi ha menys, però té els seus inconvenients, vaig ràpid, però ho teniu a la guia. Veure sobretot això, el que us deia, les diferències entre el total de 24 hores, amb unes xifres com ja les havíem dit abans, el període d'activitat dia, hi ha persones que tenen el de trastorns, dia, període de nit, o sigui que això es pot, quan ho registrem o quan es dona el resultat, es pot, per veure si és un període d'activitat, això pot canviar. A la guia també tenim situacions especials, que són totes aquestes, perquè s'ha vist la importància d'aquests punts, o sigui, són minicapítols dintre d'aquestes situacions especials, per donar importància en aquests fets, l'HIV positiu, per pluripatològic i fràgil, la gent gran, perquè cada cop hi ha més gent gran, però no tota la gent gran per ser gent gran és fràgil, per això tenim un apartat només de gent gran, de diabetis, també per una importància de diabetis, i aquests grups ètnics, s'ha vist que els afroamericans d'origen africà tenen més risc d'hipertensió. Un apartat només de la dona, de malaltia mental, de nens i adolescents, perquè estigui més a pediatria, incontinència urinària, i el tema del Covid, i l'últim, que seria aquest que hem fet de la consulta no presencial. Amb la Covid vam veure la implantació de la e-consulta. És una manera, no a tothom estaria indicat, però sí que és una manera d'arribar a la gent que potser durant aquell moment no venia, i s'ha continuat fent i es pot tornar a seguir fent des de l'ECAP. Tenim una visita que pot ser la e-consulta, la consulta no, la visita no presencial. La consulta no presencial que podíem inclús veure'ns del tot, si la persona tenim càmera a la consulta i el pacient té càmeres, podríem veure
i des de l'ECAP també es pot aconseguir això i té els seus pros i contres i aquí tenim un algoritme per fer-la servir. Es promou més l'autocura, són pacients que potser no venen al CAP sinó per fer sessió, doncs potser podem tenir un dia o algun forat a l'agenda, algun moment per fer aquest tipus de visites depenent de la població que tinguem. Dificultats, sí, també n'hi ha, a nivell tècnic, no tothom té els mecanismes i hi ha agendes adaptades per professionals, si no tenim aquest forat no podrem fer-ho. I moltes gràcies per la vostra atenció. Aquí, si mireu, us podeu descarregar la guia amb aquest QR. Moltes gràcies i bon dia. Si no heu dubtes, escolteu les principals. Gràcies, Josep. Alguna pregunta, alguna suggerència? Algú vol... Potser tenim una cosa. Té una companya? Sí. Bones. Donar-te les gràcies per la teva ponència i després només que has comentat del braç control i jo volia... m'ha sorgit el dubte d'aquells pacients que el temps determinat del braç control cada quan s'ha de revalorar o si s'ha de revalorar o un cop hi ha el temps determinat ja no cal revalorar. Vale, gràcies. Ja et dic, s'estava fent servir molt el braç control i hi ha gent encara que es fa servir. Estudis s'estan replantejant això fer-ho i s'ha vist últimament que va per aquí. Per això també, igual que veiem de les tres preses de pressió arterial i dèiem que ja seria la segona i la tercera, i fer la mitjana. I ara s'ha vist que si entre la segona i la tercera, no només en el braç control, sinó ja totes les visites, si ja entre la segona i la tercera hi ha una diferència superior a 5 mil·límetres de mercuri, haurien de fer una quarta presa o una cinquena presa i valorar la mitjana de les dues últimes. I en el braç control igual, si ja té definit, jo me'l mantindria. Però, bueno, si es pot revalorar o podríem fer un estudi d'això a aquestes persones que el tenen, potser revalorar-ho més endavant. Hi ha un possible estudi. Gràcies. Alguna pregunta més? Només dir-te, Josep, has fet evident el paper tan important que té la infermera dintre d'aquesta patologia, tant pel diagnòstic, l'adherència al tractament, per fer una presa correcta de l'atenció i ensenyar, que tinc que dir que n'hi ha una fenola, no un fic, com prendre l'atenció correctament, una fulla pels pacients, penso que és important que se sàpiga, i moltes gràcies per vindre i participar amb nosaltres avui. Dir-vos que en els annexes surt també aquesta fulla i unes instruccions al pacient de com fer-lo bé o correctament l'AMPA. Moltes gràcies. Yeah.